Bon dia, des d'Estrasburg, que avui està absolutament fabulós, amb un sol increïble, aquestes coses de la climatologia. I avui farem la comunicació des del Parlament, des de la sessió plenària, enmig de la sessió, per raons tècniques. Encara no s'ha acabat, però ja s'han discutit coses molt importants. Ahir hi hagué un debat importantíssim sobre la situació en Ucraïna. Sabeu que avui, en aquests moments, s'està celebrant la cimera de Minsk, que decidirà el futur, com a mínim el futur immediat d'Ucraïna. Ahir se van sentir algunes veus realment molt preocupants. Alguns sectors del Parlament que apostaven per un confrontament bèl·lic, per una agressió contra Rússia, que afortunadament no va ser la postura majoritària. L'alta comissariada per a la política exterior de la Unió Europea, de la Comissió Europea, Federica Mogherini, se va dur finalment una sensació de voluntat de diàleg, de voluntat de pau. I esperem que aquesta voluntat de diàleg, de pau, de tranquil·litat, de respecte a la diversitat que compon Ucraïna i sobretot de respecte dels drets humans i de la vida de les persones siga la que predomine en aquesta cimera de Minsk, que esperem que doni bons resultats i que evite aquest confrontament que ja s'està produint i que ha costat més de 5.000 víctimes. I a banda d'això, esta vesprada discutirem així en el Parlament Europeu la qüestió de l'accés a les medicines, una qüestió que està de molta actualitat pel que està passant a l'estat espanyol, per totes aquestes persones afectades d'hepatitis C que veuen que no poden accedir als medicaments perquè són molt cars i perquè el govern espanyol no els proporciona. Això és una autèntica vergonya. Però és una vergonya que ja ve de lluny. Com diu l'informe d'Intermón Oxfam, patents o pacients, multinacionals o ciutadans, a qui volem defendre? Fins ara s'ha estat defendent a les multinacionals. Per culpa d'aquesta situació, d'aquest comerç internacional, d'aquestes regles que protegeixen tant les patents dels medicaments, molta gent ha mort en el tercer món per no tindre accés a medicaments barats. I qüestions de la globalització, i aquest problema ara ens arriba a Europa. Ara, per fi, anem a reaccionar, anem a apostar per defendre la ciutadania, anem a permetre que se puguen desenvolupar aquests medicaments genèrics més barats que curen a les persones, i això és el debat, multinacionals o ciutadans. N'hi ha instruments legals, en la cumbre de Doha ja es va parlar d'això, n'hi ha instruments per a poder solucionar aquests problemes, n'hi ha instruments per a poder permetre que els governs faciliten la producció de medicaments genèrics, de medicaments que curen a les persones. Les multinacionals, les investigacions, han de tindre el seu benefici, naturalment, però no a costa de l'amor de les persones. La ciutadania ha d'estar sempre per davant i esperem que en el debat d'esta vesprada, així, en el Parlament Europeu, això quede clar. Jo participaré i ja sabeu quina és la meva postura.